Benvolgudes amigues, benvolguts amics de Carrutxa, felicitats per aquests primers 40 anys de bona feina. Permeteu-me dues felicitacions. La primera, com a director territorial de Cultura de la Generalitat de Tarragona, ja sabeu que compartim amb altres companys, com l'enyorat amic comú Lluís Puig, conseller de la Cultura a l'exili, l'admiració i el reconeixement per la feina que fa 40 anys que feu. Sovint us posem com a referent i sovint us posem com a exemple. Quan ens venen segons quin projecte, els diem que se us adrecin a vosaltres, parleu amb Carrutxa o mireu a veure què fan Carrutxa, perquè realment segur que trobareu un bon camí a seguir. La segona felicitació, com a Jordi Agràs, com a ciutadà, que també és doble. Podríem dir que és doble o fins i tot múltiple. És doble perquè us la faig també en nom del pare, l'Anton Agràs, en la memòria, que era un dels vostres principals admiradors i defensors, gràcies al qual, espigolant per la biblioteca, puc trobar-me obres com aquestes que segurament deuen ser tresors introbables. Gràcies a vosaltres, els reusencs i la gent del camp i del Priorat, hem conegut les nostres tradicions i les hem pogudes adaptar al segle XX i al segle XXI, i també hem conegut altres aspectes de la vida quotidiana, de la vida econòmica, d'oficis, que si no hagués estat per vosaltres se'ls haurien estat engolits per l'oblit. Moltes gràcies per aquests primers 40 anys de bona feina, però sobretot pels anys que vindran, perquè n'estic convençut que continuareu amb la rigorositat, amb l'entusiasme, amb el vostre bon saber fer, treballant per la nostra cultura i per les nostres tradicions. Moltes gràcies i felicitats.